moment, com sabeu, és la quarta edició que fem d'aquest mercat de Nadal i que, bé, aquest any, doncs, sembla que de moment el temps ens acompanya, i que, tot i que fa fresca, però hem començat, doncs, amb bones sensacions, no? S'ha inaugurat a les 11 del matí i aquí durant el matí, doncs, hi ha hagut diferents actuacions i també, doncs, la gent pot visitar l'interior del castell, que hi ha tot un seguit de paradetes, de productes, productes de proximitat, productes artesanals, productes de Nadal, i per tant jo crec que, com dic, amenitzat, doncs, per bons conjunts i per bona música que hi ha a l'exterior del castell. Avui, aquest matí, hem pogut disfrutar d'una exhibició de la Club Gimnàstica Rímica, també d'aquí del nostre municipi, així com l'actuació del grup de músics del castell. Aquesta tarda hi ha més actuacions, entre elles el grup de gospel Girona, que farà una actuació, i demà, doncs, que també serà un bon dia, doncs, perquè també ens tindrem l'actuació de cor de teatre, que per tant, doncs, crec que és una bona excusa, doncs, per venir a disfrutar d'aquest entorn, de venir a disfrutar del castell, de venir a disfrutar de totes aquestes paradetes i els més petits de poder disfrutar d'aquest magnífic parc de Nadal, que hi ha moltíssimes atraccions per tots els nois i noies o nens i nenes més petits, doncs, perquè s'ho puguin passar allò més bé. Una mica l'objectiu que té, doncs, és promocionar el nostre municipi, donar a conèixer aquest petit racó, i també, doncs, és una mica la porta d'entrada a les festes de Nadal. Thank you.
Música.